L'Esbarjo és un teatre parroquial que té més de 75 anys. Durant dècades va ser una sala de cinema de poble que projectava pel·lícules comercials. Tenia pocs espectadors. Fa 4 anys, l'entitat Brubaker, de Cardedeu, va tenir la idea de reconvertir-la en una sala de cinema independent i en versió original sota el paraigua dels cinemes Verdi de Barcelona. I això allarga la vida a aquest històric teatre. Són 15 euros, sisplau, cap problema. Això i per dos. Moltes gràcies. En Santi fa 11 anys que és el maquinista de l'Esbarjo. Advocat de professió i apassionat pel món del cinema, la projecció de pel·lícules és la seva gran afició i ha viscut l'evolució d'aquesta sala. Fins fa uns mesos, l'Esbarjo Verdi encara utilitzava una antiga màquina de projecció. Ara s'ha renovat i és digital. Passar una pel·lícula és tan fàcil com fer un clic. Ara mateix, còpies de pel·lícules d'estrena en versió original, amb el suport antic, amb la pel·lícula que coneixem, no? Ja no es troben, 35 mil·límetres, ja no, és molt difícil de trobar. Sí que pots reposar pel·lícules antigues, però vaja, és molt difícil llavors que un cinema funcioni, pot funcionar, però vaja, és difícil. El que, clar, ens vam veure obligats una miqueta doncs, a preveure doncs, això, i realment que hi havia d'haver un canvi i al final, doncs, amb els esforços que s'ha posat, s'ha doncs, fet. Abans era més complicat, tenies els rotllos que havies de muntar, feies un rotllo molt gran, projectaves, tenia els seus riscos, la pel·lícula es trencava, si passava per molts cinemes s'anava ratllant, típic no? d'aquell suport plastificat, així que es nota la diferència a la pantalla. Veus una llum absolutament uniforme, els colors, hi ha opinions per tot. A mi jo el que més destacaria és això, la lluminositat. I altra cosa també és el so. La banda sonora que passava abans, doncs, si es ratllava o si s'anava de fet gastant, doncs, al final patia d'això, no? Vull dir, perdia la qualitat. Ara, en canvi, és impecable. Sovint aquesta imatge es reprodueix al centre de Cardedeu. Cada diumenge acostumen a omplir les 160 butaques de la sala i han d'acabar penjant el cartell de complet. Si tenim en compte que és l'única sala fora de Barcelona que engloba molta gent de la comarca, ve gent de Mataró, ve gent de Sant Pere, de Llinars, a part de Cardedeu hi ha un públic. Sobretot hem vist molt ara últimament que amb la nova programació ve gent, segons la pel·lícula, ve molta gent diferent. No? Els dijous, ostres, aquesta gent no la coneixem encara. Aquesta setmana passada, fins i tot, hi va haver qui tenia, que ens ho va comentar, qui tenia, té problemes de oïda i no sentia bé les pel·lícules, no venia al cinema per això, i arran dels subtítols pues, va seguint una miqueta tot l'argument. No? Tens de tot. Altra cosa és que la gent, pues, això, sobretot jubilats, majors de 60 anys, 70 anys, pràcticament no han tingut cap problema. De fet, jo diria que fins i tot en tenim més que no pas els que venien abans. Venim de Sant Antoni, d'aquí a propet, i de fet sí que la meva dona sempre em diu de vindre, però no havíem vingut mai fins ara. Nosaltres vivim a casa i al costat de Cardedeu, a Sant Carles, i és molt còmode perquè fan sessions dijous, divendres, dissabte i diumenge, i anem combinant. Vinc de Barcelona i és el segon cop que vinc a aquest cinema. Sobretot m'agrada per les pel·lícules, que són en versió original i són títols que són interessants. No t'has de desplaçar, no has d'agafar cotxe ni res. Està a prop de casa i el cinema que veig trobo que és interessant, és del meu gust. M'agrada molt vendre ara aquí al Verdi perquè ara fan pel·lícules d'aquestes de versió original, que són les que a mi m'agraden, que les comercials no... Vinc quan fan pel·lícules que penso que m'interessen. No necessàriament és cada setmana, però sí que vinc bastant sovint últimament. Des que hem estat pares doncs hem anat menys al cinema, però sí que potser estàvem acostumats a anar als cinemes Verdi. I en tot cas, aquest segueix aquesta mateixa tradició de pel·lícules europees, pel·lícules especials, en versions originals, diferent del cinema americà o de Hollywood, que potser és el més habitual a les pantalles. Són pel·lícules que no són molt comercials, però que són interessants de veure, i si has de veure subtitulades, no importa, t'acostumes. És curiós que
A vegades, per exemple, l'impàs de l'estiu, no? El juliol, agost, que vas menys al cine i, per tant, no, doncs, no estàs veient les pel·lícules, quan tornes a començar, aquella primera pel·lícula de després de les vacances, per dir-ho així, notes una miqueta el fet de que estàs com llegint, i, però a la segona pel·lícula ja agafes allò que es diu el tranquillo, i realment és una cosa que te n'adones i els ulls tant donen per llegir el subtítol com per estar pendent del que passa a la pantalla. Ens encanta perquè nosaltres som amants del cine d'autor. Aquí ens encanta vindre al cinema Cardedeu, a més és un cine molt apropiat i molt, molt casolà, molt, molt, molt particular, no? La sala ara la gestiona la Regidoria de Cultura, però qui fa la tria de les pel·lícules és en Santi. La petita infraestructura els permet escoltar els seus espectadors quan surten de cada sessió i programar en funció dels seus gustos. Mimen el públic i això té la seva recompensa. L'Esbarjo Verdi de Cardedeu recull anualment més de 10.000 espectadors.